Mariano Rajoy demana que no es castigui ni es boicotegi cap companyia catalana. Ho ha fet avui a la seva visita a la fàbrica de les Bodegues Freixenet, on ha assistit amb el candidat al Partit Popular a la Generalitat, Xavier García Albiol. El president de l'executiu ha mostrat el seu suport a aquelles companyies que han decidit mantenir el seu domicili social a Catalunya, com és el cas de Freixenet, i s'ha lamentat per aquelles 3.000 empreses que en els dos últims mesos han decidit traslladar la seva seu social a altres comunitats. Hay muchos empresarios catalanes que se han visto castigados en Cataluña y además también en el resto de España. Y esos empresarios lo único que han hecho es arriesgar, invertir, crear puestos de trabajo e intentar hacer bien las cosas. Y por eso pido, como ya he hecho en otras ocasiones, que no se castigue a nadie ni se boicotee.